5 raons, 5, per votar a Esquerra Republicana a les eleccions d'aquest diumenge. I fer-ho des d'una ciutat com la nostra, des de Badalona, enclavada a l'àrea metropolitana, al lloc on es concentren algunes de les principals desigualtats com a país, però on hi ha també algunes de les principals potencialitats i oportunitats que tenim. Primera raó, el compromís per la gratuïtat de l'educació 0-3, un factor crític pel país, per la societat que volem més igualitària. Segona raó, l'aposta pel territori, l'aposta per l'economia del valor afegit, per la reactivació econòmica, per entendre els reptes que tenim també en clau de crisi ambiental i fer-ho des d'un municipi amb 5 quilòmetres fantàstics de costa que té en les 3 xemeneies un dels grans pols de creixement, de reinvenció com a municipi i també com a comarca, enllaçat amb tot el pol sanitari d'investigació de Can Ruti. Tot això connectat amb l'FP, amb la formació, amb aquesta economia que ha de donar servei, que ha de ser font d'oportunitat i no de més desigualtat. Tercera raó, continuar revertint les retallades, l'aposta ja evident, la petjada republicana ja evident en els pressupostos de salut, de serveis socials, d'educació, ha de continuar i continuarà amb un govern republicà. Quarta raó, l'equip, el Pere, la Marta, la Raquel, la Teresa, però també des del territori, l'Anna Balcera de Santa Coloma, que representa també la realitat de la nostra comarca, el Marc, el Pol i tants altres que formen aquest equip amb clau republicana. I finalment, el compromís pels drets, inequívoc en un partit com Esquerra Republicana, el dret a l'autodeterminació, la lluita irrenunciable, la lluita que acabarà per un referèndum pactat, per una amnistia. Tot això és l'aposta d'Esquerra Republicana, que se suma també en un compromís antifeixista, en un compromís per la igualtat, pel feminisme, per l'ecologisme, tants i tants drets que sumen sense fer-se nos els uns als altres i al final conformant aquesta aposta de país que mira endavant